Benvinguts a la nostra escola. Som un centre de titularitat municipal adreçat a l'acompanyament a la criança dels infants i de les seves famílies. Oferim un projecte pedagògic on el joc és l'eix fonamental d'aprenentatge. Entenem a l'infant com una persona única i diferent, capaç i competent. Protagonista del seu propi aprenentatge. Amb unes necessitats i un interès innat per explorar i descobrir el món que l'envolta. Un ésser lliure i curiós que aprèn traient profit de les experiències que escull, mostrant les seves capacitats, superant les possibles limitacions i aprenent de les errades. El joc és un element essencial que contribueix a les capacitats d'aprenentatge, moviment i experimentació de l'infant. A mesura que l'infant es desenvolupa, el joc i la relació amb els materials i els objectes evoluciona, adaptant-se al seu moment evolutiu. Per això, el joc està present en tots els espais de l'escola, tant a les estances com al jardí. Facilitant que l'infant pugui escollir amb autonomia diferents possibilitats d'acció i tenir al seu abast diferents materials inespecífics per manipular i explorar. Els espais condicionen les experiències d'aprenentatge. Els nostres espais són acollidors per afavorir el joc autònom, cobrint les necessitats autèntiques dels infants. El paper de l'educadora és el d'acompanyar els infants i a les seves famílies, escoltant-los, creant un ambient de respecte, confiança i afecte. L'educadora observa i fa propostes de material adequades al moment evolutiu de cada infant. Tot això acompanyat de límits que els ajuden a créixer, a relacionar-se d'una manera sana, donant seguretat per entendre el món que els envolta. Els moments de la vida quotidiana marquen de forma significativa la imatge que els infants generen d'ells mateixos. Són oportunitats on la relació amb l'adult és exclusiva, íntima i rica. És important que l'educadora anticipi i posi paraula a cada acció. L'hora dels àpats, els moments de cura personal com el canvi de bolquer, rentar-se les mans. Són estones que succeeixen a l'escola durant tot el dia. En el nostre projecte pedagògic li donem valor a la relació amb les famílies i la seva presència. És imprescindible que es pugui establir una relació de confiança entre la família i l'educadora. Per això creiem que oferir el temps necessari d'estada a l'escola a les famílies és essencial per facilitar aquesta relació.
Com a comunitat educativa, el nostre objectiu és poder construir entre tots i totes l'escola que volem. Prenem decisions conjuntes. Us hi esperem.